Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Está bien la imagen del edificio que es el set habitual del test de magazine a Telesafor, el Hotel RH Bairén, de primera línea de la playa. Y precisamente esta playa que veo así darrere, la playa Nord de Gandía, la fantástica playa, es el protagonista, un dels protagonistes, perquè parlem de les platges de Gandía, ya saben, la Huir, esta del Nord, Marens y també Venècia, y les platges del Sud, desde Daimús fins a Bellreguard. Parlem del servei de socorrisme i salvament de platges que presta Creu Roja Gandia, un treball de professionals i voluntaris que fan que platges com esta siguin de les més segures de tot l'estat espanyol. Arriba el bon temps amb les falles, així és que el servei de salvament i socorrisme de Creu Roja Gandia es posa en marxa i anem a l'interior de l'hotel RH Bairén perquè s'esperen els responsables d'aquest servei per veure com enfronten esta temporada. Ens acompanyen? Ya pasemos al interior del Hotel RH Bairén, en spa de esta primera línea de la playa de Gandía. Y no más quedarnos en la playa, porque ya saben que en arribar estos dates, estas buenas temperaturas, la verdad es que podemos aprovechar de las playas y pueden presumir de playas en toda la comarca de la Safor, no només de la playa Nord, las playas también de la Huir, Venècia, Mareis, sino también de las playas desde Daimús fins a Oliva, per englobar tota la comarca de la Safor. Però anem a parar d'aquestes platges on treballa Creu Roja Gandia, que són les platges de Gandia, també després les platges del sud, des de Daimús fins a Bellreguard. Es posa en marxa ja el servei de socorrisme per part de Creu Roja Gandia, professionals voluntaris que treballen de valent per a poder dir el que vaig a dir. La platja de Gandia i les del sud també són de les més segures de tot l'estat espanyol. Això és gràcies a professionals com els que ens acompanyen, que representen a tot l'equip que dic de professionals i voluntaris de Creu Roja Gandia. Ella és coordinadora de serveis de platges de Creu Roja Gandia, Gemma Terrades. Gemma, molt bona vesprada. Bona vesprada. Es tornem a veure, això vol dir que ja l'estiu està al caure, no? Sí, ja estem en plena campanya. Sí. Anem a parlar. I com a president de Creu Roja Gandia, Toni Martí. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer tornar a parlar amb tu. I el cap de platges de Gandia, Nord, Venècia, Rafalcaire i Avui, José Vicente Castelló, Belmonte per als amics. José Vicente, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, dic, veniu, podríem dir que és una varietat del que és la imatge de Creu Roja. Tenim el jersey de mànega llarga, la camisa, el polo de mànega curta, vos identifica com a Creu Roja. El 15 de març es va posar en marxa la campanya, no, Toni, de servei de campament. Fins al 15 d'octubre manteniu el servei i és una de les platges que més aguanta el temps de servei. Sí, des de l'Ajuntament de Gandia sempre saps que sempre ha volgut desestacionalitzar el turisme. Per tant, ens està contratant des del principi, des del 15 de març, que tenim obert, així no comencem tota la temporada de falles, però tots els turistes que venen a veure les falles, saps que enguany ha fet uns dies esplèndids, hi havia moltíssima gent en la platja prenent el bany, després tenim Setmana Santa,
després un baixonet de personal o d'atenció, que no és tant perquè hi ha moltíssima gent també, fins al 15 d'octubre, que és quan tanquem, quan hi han passat totes les festes del Pont del Pilar i les festes d'octubre. Ah. El 15 de març es posen en marxa el que és la platja de no, platja nord de Gandia. Platja nord de Garcí. Després van afegir-se ja la resta de platges de Gandia i les del sud. A veure, conforme plego i condicions, el que anem fent és, conforme ve el bon temps, anem ampliant. Entonces, a Setmana Santa n'hi ha hagut un reforç program per a platja nord. Després, a abril torna a baixar perquè baixa l'afluència de gent. Sí. En maig es torna a reforçar, en juny es torna a reforçar i en juny ja obrim, el 10 de juny obrim el Avuir, Revenecia i Rafalcait, i també s'obrin les platges del sud. És de Daimús, Berreguard, Guardamar i Miramar. Així és. Temporada alta, juliol i agost, que és quan tots els serveis van al màxim i tenim tots els recursos, i després a setembre tornem a baixar, cap al 3-4 es tanca Venècia Rafalcait, el 15 de l'Avuir, i el sur tanca el 24, totes les quatre platges a la volta el 24 de setembre, i Gandia continua fins al 15 d'octubre. Jo suposo, José Vicente, com a les platges de Gandia, noteu aquesta massificació, no? Aquesta presència important de turistes visitant, perquè estem parlant d'una de les platges que més atractiu té per allò de que és una de les més amples que hi ha, però és una platja segura, no? A pesar de la quantitat de gent que es concentra en la platja. Sí, conforme al dia de Tònic, l'Ajuntament de Gandia aposta per un bon servici, i nosaltres, en el que és en juliol i agost i durant tota la temporada que obrim, apostem per la seguretat i per la prevenció. I ser una platja molt massificada i allà on hi ha moltíssima gent, la prevenció és molt important. I el que fem és per vindre, per tindre, pues, conforme has dit tu, de les platges més segures d'Espanya. I això que ens fa és que el turisme vinga i se'n vagi sense que es passi res, i se'n vagi amb molta seguretat i que parli pues, molt bé del que és Gandia. Així és, sobretot que se'n vagi, no? Efectivament. Que no és que... Perquè tu has dit la paraula clau, i jo voldria que entre els tres farem aquesta reflexió de prevenció. Jo crec que és la clau, per això dic, verdaders professionals, els voluntaris i els professionals que esteu ahí a la guai, no? Perquè la prevenció és el que fa que les platges de Gandia, les del sud, on presteu el servei, siguin de les més segures de l'estat espanyol, perquè parlem de com ha ofegat, s'ha donat ictus dins de l'aigua i la mort ha sigut per ictus, per algun problema cardiovascular, però per ofegat, no. Zero ofegats, no? A veure, en el moment en què tu treballes primer una prevenció, perquè el protocol del Creu Roja és el PAS, protegir, alertar i socorrer, entonces, quan tots protegim a la gent, el primer, la seguretat és el primer, per això intentem que es complisquen les normatives i alertar en les banderes i en l'estar constantment patrullant i fent una vigilància activa, a part d'estar la vigilància estàtica dalt de les cadires, l'estar controlant que tot aquell usuari que estigui disfrutant de la platja estigui fent-ho de manera segura. I per això n'hi ha que aconsellar, baix les normatives, dels artefactes flotants rígids per on tenen que entrar, perquè no n'hi hagi risc, si n'hi ha marejol per on tenen que estar en zones segures, banderes grogues en els banquets d'arena, en les zones de profunditat estan tot el rato pitant, que pareixen pesats, però és per la seguretat del ciutadà. Sí. Però que si n'hi ha que anar i es complica, han de ser els millors. Però si fem el 90% de la feina que és previndre, anirem a per alguna situació dolenta que no s'ha pogut controlar o perquè algú no ha fet cas i és puntual. Però si no treballarem en prevenció, no n'hi ha capacitat humana per a fer 1.000 rescats a la volta. Entonces, la prevenció és essencial perquè el moment que n'hi hagi algú que té un problema, un infart, un ictus, un no puc eixir, un m'ha agarrat un calambre, m'ha dislocat un ombro, n'hi ha tantes patologies que el moment que passa alguna cosa han d'estar tots operatius a la guaita per a anar-lo més ràpida i més professionalment fet. I entonces la conseqüència és no tindre ofegats perquè la gent no el patix, estàs veient tu, el moment que patix un poc ja estàs atent. I el socorrista el que està és vigilant, el primer la mina d'aigua, el segon l'arena i el tercer la zona del passeig. Clar, és fonamental, no? Belmonte, sí, la prevenció és el més important que fem i conforme he dit, l'Ajuntament de Gandia aposta per tindre a cada 150 metres dos socorristes, això dona una seguretat i això el que fa és que nosaltres pues, d'ahir treballem en prevenció i que treballem perquè no passi res a ningú i que realment ens pues, dona una vigilància, com bé el dirà la meva companya, tant estàtica com dinàmica, que, i que puguem allí complir en els requisits en què ens diuen i en els estàndards de les platges més importants que hi ha en Espanya en tant al servei de socorrisme. Jo no sé, Toni, si podem parlar de xifres en quant a quan el moment de d'aquestes temporades de serveis,
quan més gent hi ha, professionals voluntaris, estem parlant de vora quina quantitat de professionals treballant. Estem parlant de més de 100 persones entre totes les platges, però tenen en compte que soles en la platja nostra, segons les estadístiques que ens passen, estem parlant de més de 100.000 persones que hi ha en això, es poden trobar en el mateix moment en l'arena, en tot el recorregut de la platja. Sí. Per tant, és moltíssima, moltíssima gent la que n'hi ha. I si no estàs, com han dit els meus companys, si no estàs com de Montella avisant-los on hi ha un clot, on hi ha un perill, on hi ha una persona d'això, seria molt difícil després tindre que poder eixir a atendre a tot el personal que n'hi ha. Tot això es dona gràcies a una formació que els han donat prèviament, que es donem des de Creu Roja, a tot el personal perquè estigui a preparar i sàpiga en tot moment com té que actuar. En qüestió de voluntariat, per fer alguna mena de balanç, feu obriu una convocatòria, es presenta... Està oberta ara mateixa. Es presenta... noteu cada vegada hi ha més gent o n'hi ha uns trams d'edats, podem parlar d'un perfil determinat i si s'ha incrementat l'interès per ser voluntari en servei de socorrisme? El perfil d'edat, que ni sempre, la majoria del personal sol ser el mateix entre 18, perquè menys de 18 anys no els deixem, treballar en la platja, o sigui, entre 18 anys i 20 i poc. Sol ser la major part d'ells gent universitària, gent que està estudiant i que està aprofitant aquest temps de vacances que tenen a l'estiu per a poder treballar i poder estar un temps en la platja. I sobretot, els que més destaquen són gent que està en els clubs de natació, o sigui, que són esportistes ja veterans i molt preparats. Recursos. Creu Roja Gandia, per a prestar el servei de socorrisme i salvament a les platges, les de Gandia i les del sud, Daimús, Guardamar, Miramar i Bellreguard, teniu bons recursos, material, per atendre, recordem, aquest dron, és a dir, podeu millorar encara o esteu satisfets amb tots els recursos? Hem millorat, hem fet una inversió molt bona per part de lo que és l'equip del Creu Roja. Tenim dos motos d'avia noves, tenim unes tablets de rescat que són molt bones, són unes tablets de rescat i el que fan és que en diversos punts de la platja tinguem una actuació prou més ràpida a l'hora de flotabilitat o qualsevol socorrista. Tenim tablets de rescat, tenim carreteres, tenim molts de rescat, a part de tindre la moto i l'embarcació, que tenim motos i embarcacions, moto de reserva, embarca de reserva, el quad, el pick-up, tenim tot allò que necessitem per a poder treballar en millorat. I la inversió que s'ha fet enguany ha sigut espectacular. És important la relació, la coordinació també amb policies, cossos de seguretat, les policies locals. És fonamental, no?, en el vostre treball. Totalment, sempre estem sobretot coordinats en els quarts de la policia local de Gandia. Sí. A més, a través del nostre centre de coordinació estem coordinats sempre en el 112, que és el servei d'emergència de la Generalitat Valenciana, i estem coordinats en ells directament. En Guàrdia Civil, perquè depenen de normativa, a Capitania Marítima, que estem treballant en equip en ells. Tenim també la Guàrdia Civil perquè en la part de les platges del sud l'autoritat la té la competència de la Guàrdia Civil, a part de la Patrulla Fiscal Terrestre, a part de que cada poble té el seu equip de l'Ajuntament, dels propis policies locals. Gandia té la sort que té squads a peu de platja, entonces cada una de les platges té la teua tessitura, però siga qual siga, treballem en equip. Un treball coordinat en equip. A quina hora es penja la bandera? Bueno, quan arribi ja l'estiu, estigui ja més damunt, la temporada forta, tornarem a fer, espere, no?, esa connexió diària via telefònica, moltes vegades a Santú Belmonte, en Ràdio Gandia 7, per veure, només comencem el programa a les 12:30, informar del color de la bandera i com està l'estat de la platja. A quina hora les platges... En temporada baixa, des de març hasta juliol, obrim a les 11 i tanquem a les 6:30 i en juliol i setembre a les 7. I juliol i agost, que és quan la temporada alta, de 9:30 a 8. Això són les platges de Gandia, de Gandia, no? Sí. Les platges del sud, de Daimús a 10:30 a 7. Des de Cobriu fins que tanqueu la temporada. Sí. I fora d'aixòs horaris, que quede ben clar, no hi ha servei de salvament i socorrisme. Ai, què passa si uno va a la platja fora d'aixòs horaris, ja és baix la seva responsabilitat? Sí. És així? Totes les platges estan senyalitzades. Quan baixes a les passarel·les, el diuen des de quin horari a quin horari tens vigilància. Per tant, la gent, en teoria, per lo menos, deu de saber. I després el servei d'emergències de quan es passa qualsevol cosa a qualsevol persona en tot l'estat o en tota la comunitat europea, diria jo, és el 112. Sempre tens aquest recurs, clar, aquest recurs de cridar i que el puguen atendre quan puguen.
Comentàvem abans aquesta relació amb els cossos de seguretat, policia local, guàrdia civil, és fonamental, sobretot, ho hem parlat moltes vegades, no? Quan ve la temporada d'estiu, fem aquesta entrevista, a l'hora de tindre que actuar o marmolar, per dir-ho d'alguna manera, algun banyista que no obeís les vostres indicacions, vosaltres no, no crec que no podeu. Nosaltres som, tenim la responsabilitat de controlar, i així està estipulat en tots els puestos, de que la responsabilitat de comunicar que s'estan incomplint una sèrie de normes, nosaltres som responsables de comunicar a la persona amablement de que això no es pot fer, i no, però no tenim cap autoritat. Però per això estem obligats també a cridar l'autoritat pertinent i que faci la seva feina. Sí, entonces, sí. Nosaltres no estem per a tindre que dir-li i amenaçar, no. T'estem comunicant que el que estàs fent no és correcte. Si ho repetixes, farem la nostra feina, que és comunicar a qui correspon i té la seva autoritat a que faci la seva. Entonces, però per la seguretat del banyista, ante tot, el que tu no vols és tindre que li passi res. I a vegades no se n'adonen del perill. Nosaltres som més conscients del perill. Clar. Però no som autoritat. Entonces, l'autoritat, nosaltres fem la feina i la feina ens exigeix que cridem a l'autoritat pertinent i ja és cosa d'ells. Però estem parlant de general, també és una qüestió que sempre tractem, les platges de Gandia, Nord, Avuir, Benassi i Marès de Rafalcai. Són banyistes creguts, atenent a les indicacions en general? Cada vegada som més conscients i cada vegada pues, la gent, els temps canvien i cada vegada pues, tot el món avui en dia està anant ja o que és a piscines, a natació, els mitjans de comunicació, insisteixen molt en el tema tant com de calor, com de prevenció, com de banderes, i realment pues, sí, cada volta som més conscients i cada volta pues, fan més cas, encara que sempre hi ha algú que posa un poquet així a cabut, però sí, al final entra en raó. Deixem-ho en cabut per no anar més enllà, perquè podríem afegir algun altre qualificatiu, però això m'ha fet gràcia, Gemma, quan ha comentat de comunicar-ho de forma amable, perquè n'hi ha més de quatre vegades que dius t'agarraré de l'orella, el trauria per salvar-te la vida, però per no posar-te en perill. Però perdre les formes fa que perdis la raó moltes voltes, i és molt complicat quan està el socorrista treballant i té una bandera roja i que es fiquen les banderes roges moltes voltes per coses que la gent desconeix, perquè aquestes platges tenen un nivell d'arena que es maneja i tenen unes corrents molt fortes, però no són visibles. No són visibles per a gent que ve del nord en oleatges alts i espera que una bandera roja vagi junt a una ola alta. Clar, en superfície. Així no tenim una ola alta en superfície, però tenim unes corrents que manegen arena espectacularment fortes i molta propietat de la mar. I tu fiques una roja per prevenció i la gent per comparació li lleva autoritat. Entonces, quan ja li ho has dit una volta, li ho has dit dues voltes, li ho has dit tres voltes, i damunt has de tirar a per aquesta persona que l'ha vist avisar cinc voltes, estàs jugant la teua vida quan tu vas fer bé la teua feina. Posar-te en perill la teua vida. Entonces, al nivell, perquè no estàs obligat a entrar si no tens clar que vas a eixir. Per això tenim un treball en equip que si entra un socorrista, els companys van darrere l'embarcació i tots els recursos de les ambulàncies i tot, però si podem previndre o si es feren cas, encara seria millor. I tant, entonces, i tant. Al final, tenim que entendre que el socorrista no és per gust el que està renegant. Espera, té la seguretat. Si el diu que isques, és perquè n'hi ha un perill que no estàs veient tu. Ah, així és. Toni, quant de temps, més o menys, Creu Roja Gandia està prestant el servei de socorrisme i platges en les platges de la ciutat? No t'ho sabia dir exactament, però més de 40 anys. Més de 40 anys. 40 anys, per almenys, fa que estem des de Creu Roja portant des de la portant la platja de Gandia. O sigui, tu has sigut plenament conscient de l'evolució creixent d'aquest servei i estem ja a la recta final d'aquesta xerraeta i no podíem anar-me'n sense fer referència a aquests punts accessibles que tanta felicitat porten a molta gent, que es posen en marxa a partir Això és l'estrella, a partir de juny es tindràs en marxa ja també. Això és un punt estrella de Creu Roja, diríem, perquè és la part que més ens agrada, que més ens satisfà, sobretot el voluntariat, és aquesta gent que no pot eixir de casa, que no pot prendre el bany, que necessita d'una ajuda tècnica o una ajuda d'una persona per a poder banyar-se. Hi ha gent que no s'han banyat en fa molts anys, hi ha molta gent que ens criden des de diferents punts d'Espanya preguntant-nos a quins horaris tenim, si està Xepuny està obert, si l'hotel tal té propet un punt d'un puesto per a ell poder vindre-se'n de vacances a la platja de Gandia. I és una de les coses, des que la tasca de Creu Roja que més satisfacció ens dona. Pues hi ha molta gent que també és molt agraïda, que després ens envia cartes d'agraïment o escriuen mitjans de comunicació donant les gràcies a aquest servei de Creu Roja que li han fet per poder-se banyar-los. José Vicente, quants anys hi ha Creu Roja Gandia?
Jo en guany pues, seràs 33 anys de... de 33, l'edat de Cristo, fas en guany, entre un altre cap dia. Sí, des del 94 que estem i realment pues, de jefe estem des del 2002 i esperem estar ja hasta que... O sigui, més de 10 anys com a responsable. Responsable i portar en guany, serà el que fa 21 anys. El que fa 21 anys. I el balanç que faries, la cosa ha millorat. Sí, ha millorat molt. Des del principi, quan vam entrar en el que tenim ara, pues, tot ha canviat un muntó. Han canviat els materials, han canviat el material de salvament, han canviat la gent, han canviat tot. I realment tot sempre segur per millor. Motos aquàtiques més adaptades, embarcacions més adaptades, més material de salvament, més inversió, i això el que fa és que tot evoluciona bé i una seguretat que vegada major. Ja garantida. Músiques perduts solen donar-se en les platges de Gandia? Sí, això és sempre. Això sempre per l'afluència de gent que n'hi ha. Sí. Es perden, però es troben al cap de pocs minuts, perquè el cervell a cada 150 metres hi ha socorristes en què realment l'efectiu i el dispositiu en què es fa quan es perd un xiquet és molt efectiu i junta la policia local en pocs minuts apareixen els pares. És el susto, el ratet, però efectivament. És happy end, final feliç, que diem. Efectivament, no? Sí. Sí, ha millorat moltíssim en aquesta línia que està marcant la policia local des de l'aigua fins a la línia que marca la part darrere. Això ha millorat moltíssim també per l'hora que es perga un xiquet, estigui més fàcil d'orientar. Perquè antes estava enmig de sombrilles i són vaixells, xicotets i no arriben a vores. No, ara estan en una zona ja més o menys despejat, on no poden veure i ho poden veure també més fàcilment. Sí, és per poder controlar a vista de pájaro. Sí. La mateixa pregunta, un poc més cap a les platges del sud, des de Daimús, Guardamar, Miramar fins a Bellreguard. Xiques perduts, sol ser no el susto habitual? No tenim arena, sabeu que estem, sí, que estan la regressió de l'arena, estan fent. Entonces, si fiquem els 10 metres d'arena, no cap, ja no fa falta que entre ningú. Sí. Per tant, no tenim més avantatge. Entonces, els xiquets es perden i la quantitat de gent, la afluència de gent aquest estiu, hi ha hagut gent des de sentar en el mur, posar la sombrilla en el mur, perquè ja no cap dins la platja. No hi ha més arena. No. Entonces, en la platja de Muix, per exemple, la part del bany adaptat està tan aflora que fem molts més banys a voltes que en la platja de Gandia, perquè és espectacular el servici que fem. En les platges de Bellreguard, en la de Miramar, la poca arena que tenim fa que l'afluència siga d'un 100% en l'arena el cap de setmana i els dies d'afluència, i és moltíssima. Els xiquets es perden, sí, però també tinc l'avantatge de no tindre tanta arena, no hi ha tant on buscar moltes voltes. L'únic és que normalment els xiquets, si no sabeu, quan es perden van en contra del sol, perquè no es pegui el sol a la cara, van a favor de vent. Tu estàs més o menys, i entonces el estar connectat tots, moltes voltes, encara que Daimús acabe, la platja del costat de Rafalcaid, i també estem en Creu Roja. Entonces, si un xiquet es perden Daimús, a part de buscar-lo tot el servei de platja del sur, contactem amb els companys de Rafalcaid, entonces tots els tapem, si es perden Rafalcaid, Daimús fa cobertura, entonces el treballar tots en equip fa que tinga molta més qualitat. Això és saber el que uno té i una té entre mans. Posem el punt i final, se s'ha esgotat el temps. Moltíssimes gràcies. Bueno, allò de que, parlant de les platges del sud, ja no serveix això de que fa uns anys es dia no anem a la platja de Gandia, que està agobiant, anem més a la de Daimús o a la de Miramar, que està més tranquil·leta, res de res. Això ja no serveix. Pot ser un aspecte positiu que les nostres platges del litoral de la comarca de la Safor cada vegada són més atractiu en arribar el bon temps, i cada vegada aquest bon temps va ampliant-se, i per això les platges de Gandia, la platja nord del 15 de març al 15 d'octubre, té les portes obertes amb seguretat, a més el servei de salvament i socorrisme. Moltíssimes gràcies, Gemma, Toni, José Vicente. Volia també donar-vos les gràcies, perquè un poquet del que volíeu també és la seguretat en la platja de vosaltres, és aquest anunci que esteu fent vosaltres tot des de través de la ràdio, de la bandera que n'hi ha. Això també fa que molta gent, sobretot en xiquets més menuts, el que sigui, senten, o vinc a bandera roja, o vull tenir que quedar-nos en la piscina de l'apartament, perquè si no vaig a baixar la platja, si no va ser un problema estar contínuament. Vull donar gràcies als mitjans de comunicació per això, per aquests avisos que esteu donant contínuament de tot el que està. És un plaer, és informació de servei que diem. Recordo una telefonada que van rebre en Ràdio Gandia Ser, una oient que va dir: per què no doneu el color de la bandera abans? A les 12:30 és massa tard, però és que el programa comença a les 12:20. Abans no podem, perquè està Àngels Barceló des de Madrid i no podem tallar-la per a donar el color de la bandera, però
Això demostra que hi ha gent que està esperant el moment, 12 i mitja, tal vegada sigui un poc tard, perquè a les 11, no? Heu dit que la pengeu? 10 i mitja. A l'estiu, el juliol d'agost... 10 i mitja, però clar, fins a les 12 i 20 no arrenquem el programa, però és molta la gent que està pendent. Pues vull quedar a casa o me'n vaig a la piscina. Podríeu repensar lo de la mosca a la tele, que això també anava molt bé. Demanarem permís a la cadena SER de Madrid perquè es deixi almenys un minut a les 11 i quart, que es doni un minutatge a Barceló, per a fer la connexió. Ho negociarem. José Vicente, Toni, Gemma, moltíssimes gràcies. Un plaer. Donar-vos les gràcies a vosaltres i a tot l'equip de professionals que teniu darrere, professionals i voluntaris, que fos possible tot el que diem, que les platges de la nostra comarca siguin de les on Creu Roja Gandia presta el servei, siguin de les més segures de l'estat espanyol. Gràcies i bon estiu, i que tingueu poca feina. Gràcies a vosaltres. Molta vigilància, però poca feina. Sí. Gràcies. Posem ja el punt i final. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. Ja saben que cada dia els esperem així en el temps de magazine. I recorden que també poden seguir-nos o recuperar tots els programes a través de la web telesafor.com. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos i els esperem així en Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.